Bueno, loco, ¿quién trajo la carne? ¡Que no hay carne! ¡Que vamos a contar historias de miedo, a que sí! ¿Qué historia de mierda? Andate a joder. Yo traje aquí. Aquí ni carn ni hòsties. Avui us cagareu de por. Loco, yo no quiero callarme de miedo, yo quería carne. Calla. Tot comença un matí, aquí a Andorra. Un home tenia una reunió molt i molt important a govern. A govern. Sabeu què? Va agafar el cotxe! Sobre no hi ha lloc, I on aparco jo, Va donar voltes i més voltes. I no hi havia lloc. El pitjor de tot és que quan va portar una hora que ja arribava tard, No tinc caer, el teu parque, eso no està libre. va tenir que prendre la decisió de ficar-lo a un pàrquing. No un pàrquing qualsevol, no. Sabeu a quin pàrquing ho va ficar? No! Al Vinyes! Tracció 15 minutos, 40 cèntims, una hora, 60, 24 hores, 1.000 euros. El tiquet serà gratis, no? Imagino. L'home estava amb molta pressa i va anar a la reunió. I la reunió s'allargava de cada cop més i més i més. Estem aquí al meu despatx, com pot veure tot això és veure. M'ha costat molt ser cap de govern. Pots seguir al parc i sisplau el tiquet. Bueno, hi ha una mica de crisi aquí a Andorra, hi ha turistes, però un mal Severals sempre fan el mateix a tot arreu. 15 I bueno, sisplau. la temporada de rovellons tampoc es queixi del poble, perquè va tenir la muntanya i no vaig veure ni un. Però que jo de menjar, sisplau, seient, manxo, sisplau. Aquí no es pot ser, és el tiquet. Podria haver dit abans. Senyor Núñez, que va fer un cafè, però si encara no li he explicat lo del Sarkozy, la visita al Sarkozy. Un cafè, Però no Núñez. era el pitjor. Quan va sortir disparat, que va acabar la reunió, el caixer es va trobar amb la factura. 32 euros! Yo me voy, no aguanto más esta mierda. 32 euros de factura. Però el pitjor de tot és que d'això fa una setmana. No, I l'home no tenia calés. no. I el cotxe porta una setmana tancat al mateix lloc. Yo me voy. No, quédate Suéltame. aquí, quédate aquí. Yo vine a ser un maldito No, asado. ara explicaré jo una història de por. Sí, la concha de tu padre. Aquesta és la història d'un home que vivia en una tensió constant. Tot li feia por. Quilla! Sisplau, deixa'm estar! Deixa'm El dia de Halloween era el pitjor dia de l'any per a aquest home. Com feia cada matí, va agafar el cotxe per anar a treballar. No, una altra vegada no. Tot anava bé, fins que en un encreuament es va haver d'aturar. Ja duia una estona allà parat, quan per error va tocar el clàxon. L'Urbano el va crucificar. No, sisplau! No em facis voler! Sisplau! Ja duia mitja hora allà parat. L'Urbano no el deixava. Per sort, va acabar el torn de l'Urbano i va haver de marxar. Però això no acabava aquí, no? No havia fet més que començar. Sí. Ja no se sentia segur.
No, la venjança de l'Urbano tot just començava. No. Ell sabia que això no podia acabar aquí. Hombre, ara t'enganxo, vine cap aquí. No, sisplau, deixa'm estar. Ara et donaré la multa d'abans que t'has escapat. Oh, no m'he escapat. De veritat que ho he fet si voler. M'està dient mentida, vostè? Sí, ho és. Ho sap tothom. Perdoni? Li aconsello que no vagi per aquest camp. He tocat el claxon A més, si ho he ara si voler. també l'haig de multar perquè ha deixat excrements de mascota No he fet res. al mig de la vorera. Jo no he fet res, sisplau. Aquestes coses s'han de recollir. Sóc innocent, tu Ja són 2 multes. I a més, oi que aquest és el seu cotxe? Sí, Sí, és el seu cotxe, oi? sí, per què? Llavors m'està dient que no s'ha escapat abans, eh? Jo no he sigut, he sigut Ja van 3 escapat. multes, Ha perquè sigut- no té tiquet. Deixa'm estar. No té el tiquet. El cinturó. Sí, però no el portava quan jo l'he vist. De veritat, que ho he fet. Això és sancionable. De veritat, deixa'm estar. Jo ho sento, només faig la meva feina. No fas les... Això ho denunciaré. Deixa'm estar. Prou de denunciar-me. Fora d'aquí. Estava desesperat, No li van a casa, estava mort de por. Allà on anava l'Urbano l'esperava. Sí. No, sisplau. No. Tinc el tiquet, t'ho juro que he aparcat ara mateix. Quin tiquet? Aquí, d'aquí. Mira, són les 6 i 4. Però acaba però és aquí que- al costat, sisplau, ajuda'm. El seu tiquet és de les 6 i 4. Jo li he posat la multa a les 6 i 3. Jo he vingut aquí i el cotxe no tenia He tiquet. aparcat a les 6 i 2. Jo ho sento molt, jo ja l'he dit abans, només faig la meva feina. No, ja puc marxar, ja he ficat la sanció. Quan, per fi, en un acte de desesperació, va agafar la carretera més llunyana que va trobar. Va intentar aparcar. Va donar una senyal. Es pensava que l'Urbano no l'havia seguit perquè estava molt lluny. Però de sobte se li va aparèixer! Estava tan assustat, tan i tan assustat, que va agafar la senyal i se la va tirar. Amb tan mala sort que No, No. no, para. li va tallar el cap a l'Urbano! Sí, l'havia matat. L'Urbano estava al terra decapitat. Se'n va anar corrents cap a casa. L'home estava mort de por. Sabia que ell l'havia matat. He matat a l'Urbano. Soc dolent. Em sento brut. Em sento brut. Estava dins de casa quan de cop L'Urbano. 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 l'Urbano se li va aparèixer al darrere! Des d'aquell dia, si dius 3 cops el dia de Halloween, Urbano, davant d'un mirall, l'Urbano decapitat se t'apareixerà. No. Hoo-ha!